I avui un anunci aquesta tarda que vol tenir transcendència històrica. El Parlament indultarà aquesta mateixa setmana les bruixes que van ser massacrades a Catalunya entre els segles XV i XVII. En un acte de desgreuge per als milers de dones acusades de bruixeria i assassinades, avui s'ha anunciat que es repararà la seva dignitat i es promourà que se'n parli a les escoles com el primer feminicidi contrastat de la història de Catalunya. L'acte s'ha fet per presentar el documental Bruixes, la gran mentida, que s'emetrà demà al Sense Ficció, i ha servit també per presentar la campanya que promou la revista Sàpiens. No eren bruixes, eren dones. A Catalunya es va viure un feminicidi institucionalitzat. Dones assassinades en públic, amb crueltat, acusades d'assassinar criatures, d'emmetzinar el bestiar, de fer caure calamarsa sobre els conreus. Sota aquestes acusacions, doncs, es van produir centenars, milers d'assassinats al nostre país. Cal reconèixer-ho i cal reparar-ho. Sobre el tema de les bruixes en tornarem a parlar en aquest Telenotícies a la... Javier Tomàs, bona nit. I avui, els ho dèiem, volem oferir-los una contraportada sobre el Sense Ficció que s'emetrà demà. Es diu Bruixes, la gran mentida. El documental destapa els enganys sobre l'existència de bruixes a l'època medieval i ho fa gràcies a una investigació rigorosa de la revista Sàpiens que, a més, ha fet una campanya de desgreuge a més d'un miler de dones que van ser acusades injustament de crims de bruixeria i, finalment, van ser assassinades. Traieu-me d'aquí! Jerònima Ribota és la protagonista de Bruixes, la gran mentida, el documental que demà s'estrena a TV3 i on s'explica la cacera de bruixes que hi va haver a Catalunya en l'època medieval. Com la Jerònima, milers de dones van ser acusades de bruixeria i torturades fins que confessaven crims que no havien comès. 400 anys després es descobreix l'engany. Les bruixes no existien, eren una creença popular inventada, l'excusa ideal per discriminar, empresonar i matar dones que incomodaven. A Bruixes, la gran mentida, coneixerem el primer gran feminicidi dels nostres temps, però sense perdre el focus actual. L'objectiu d'aquest documental, tot i ser un documental històric, és un objectiu molt social, és a dir, que pensem en aquells prejudicis que continuem aplicant en la nostra vida diària amb les dones que no compleixen un determinat model, que en el judici, en la mirada de tots nosaltres, continuem creant bruixes al segle XXI. Una investigació de la revista Sàpiens ens situa en context. Entre els segles XV i XVII, en una societat misògina, milers de dones van morir penjades o cremades després de judicis manipulats i terribles tortures. No eren bruixes. Eren dones. Perquè no eren bruixes. Eren dones. No eren bruixes. Sàpiens promou recuperar la dignitat de totes aquelles dones amb la campanya No eren bruixes, que de moment ja té més de 12.000 adhesions i que aviat arribarà al Parlament de Catalunya en forma de moció. Dignificar la memòria d'aquestes bruixes, però també alhora instar a que els ajuntaments revisin els nomenclàtors dels seus carrers, que els currículums acadèmics es tracti la cacera de bruixes també. Les comarques pirinenques i també el Vallès, Osona i el Bages van viure centenars de processos contra les mal anomenades bruixes i al contrari del que sempre es va dir no va ser cosa de la Inquisició. Ho han contrastat historiadors experts que han tingut accés a documents inèdits. Els inquisidors de la fe els importava ben poc. Com que el crim de bruixeria era un crim imaginari, era un crim inexistent, era impossible trobar-la per part dels inquisidors i, per tant, de seguida van desistir. No conec a cap de les persones de les que parla. El documental uneix passat i present gràcies a una espectacular escenografia conjunta. Perquè la història que estem explicant és atemporal, no? Va passar al 1600 i segueix passant al 2021. Aquest documental sobre les bruixes d'història i reflexió s'emetrà a TV3 demà, després del Telenotícies Vespre. Avui, en canvi, és nit d'humor. Avui tindrem l'APM i després el Foraster, amb Quim Masferrer. Gràcies per la confiança i bona nit.